Bona tarda i moltes gràcies per haver-me convidat a fer el patró. En Ferran m'hi ha embolicat. Espero estar a l'alçada d'aquest festival fantàstic. Soc filla de la Segarra, una terra lluny del mar i que no és al pla ni a la muntanya. Queda mig aire, amb els seus turons i els camps de blat que per uns mesos es vesteixen de verd i quan arriba el temps de la sega imiten les onades d'aquella alta mar d'espigues que cantava Espriu. Soc filla de Sant Guim de Freixenet, un poble que té una història curta, que no arriba encara a 200 anys i que va néixer i créixer al voltant d'una estació de tren, un poble de secà, on no hi ha cap riu ni cap nucli històric fet de pedres velles. I malgrat tot això, o potser justament per tot això, sento un autèntic deler per l'aigua, la del mar, la dels rius, la dels estanys. La muntanya em fascina i les pedres velles m'apassionen. En aquesta passió hi va tenir un paper important la meva família. Enamorats de la nostra llengua, la nostra terra i la nostra història, enamorats de la música, de la literatura, de l'art, em van ensenyar a estimar-ho. Va ser així que l'art romànic i una visió idealitzada de la muntanya van formar part del meu imaginari des de molt aviat. Hi van entrar per la paraula, per la conversa, per alguns llibres d'imatges. No podria pas donar-ne detalls concrets de com va anar tot plegat en un Sant Guim dels anys 50 i 60, molt actiu, però amb els recursos limitats que imposava l'època. Em recordo, per exemple, a mi mateixa contemplant una construcció estranya que havia quedat a mig fer als afores del poble, imaginant-me que eren unes ruïnes antigues i plenes d'història. La història, entesa en el seu sentit més ampli, incloent-hi els temps remots que només poden arribar a conèixer a través de l'arqueologia, m'atrauen profundament. El fil que ens lliga amb els qui ens han precedit, conèixer com eren, com vivien, en definitiva, les nostres arrels. Saber d'on venim, ser-ne conscients, és essencial per poder créixer, per poder ser ara i crear el nostre futur. I deixeu-me que aquí faci un incís. Fa un any, en el seu pregó de la 27a edició del Dansàneu, Jordi Creus recordava els nostres presos i exiliats polítics i molt especialment, per la seva estreta vinculació amb el món de la cultura popular i d'arrel, el conseller de Cultura, Lluís Puig, que de ben segur hi hauria estat present si hagués pogut. Un any després, els hem de continuar recordant. Per què la situació no ha canviat? Al contrari, fa mesos que assistim a una farsa de judici ignominiós i a una repressió que creix encegada, incapaç de reconèixer el nostre dret a ser el que escollim de ser i a crear el futur que decidim lliurement per a nosaltres i per als nostres fills. Un dret que, malgrat totes les dificultats, continuarem exercint. Ho estem fent ara mateix, amb aquest acte que celebra la festa, la terra, el patrimoni, la capacitat creativa, la nostra voluntat de no deixar-nos arrabassar les arrels. Les Valls d'Àneu les vaig descobrir més tard, sobretot en ocasió d'una trobada d'escriptors organitzada pel Consell Cultural de les Valls d'Àneu. Va ser molts anys després d'aquella primera experiència tírvia. A la motxilla ja hi portava molt de bagatge, però va ser en aquella trobada que em vaig fer plenament conscient d'un seguit de coses. Moltes ja les sabia, però és quan trepitges un lloc i algú que el coneix a fons i que se l'estima, te'n parla i te'n dona detalls significatius que realment te'n fas el càrrec. Sabia que el Pirineu no havia estat una frontera que separava el nord del sud, sinó una terra comuna en què la gent anava d'un vessant a l'altre per camins antics transitats durant segles. Sabia que havia estat ple d'una vida rica i complexa. Aquells dies, però, tot plegat se'n va fer palpable. I també se'n va fer palpable l'esforç que una colla de gent, nascuda allà i decidida a no perdre els orígens ni el futur, estaven fent per evitar que les valls es buidessin del tot i acabessin morint. El Festival Dansàneu és fruit d'aquesta mateixa voluntat i és un exemple molt rellevant de com es vol aconseguir dur a terme, posant en valor les arrels, però no pas per contemplar-les absorts i immòbils,
sinó perquè ens ajuden a avançar, a formar part plenament del nostre món actual, a mirar-lo amb ull crític i transformar-lo sense renunciar a allò que som i sabent on volem anar. El Dansàneu és una combinació perfecta. La dansa, la música i la terra, la tradició, la innovació i l'experimentació. Gaudir de l'art que ens ofereixen professionals d'un gran nivell, compromesos i amb tantes coses a dir, i al mateix temps poder-hi participar, gràcies a un programa ben treballat i divers que ens porta per alguns dels racons més evocadors de la vall. Especialment algunes d'aquelles esglésies que corrien el risc de perdre's i que s'han salvat gràcies a la tossuderia i la bona feina de la gent que s'estima aquesta terra i que hi creu. Un any més, i ja seran 28, aquest estiu tenim una cita amb la dansa, la música i la cultura al cor del Pallars. No ens la perdem. Gaudim-la i vivim-la intensament.